Bueno, la teràpia visual és com si fessis una rehabilitació visual de nens que tenen estrabismes, nens que els hi costa la lectura i que va associat a problemes visuals. Pues tu el que fas és ajudar-los pues, com que va al fisio, no? Pues els ensenyes a fer el moviment correctament i les sessions que calgui i endavant. I això llavors ho integren i quan ja el tenen integrat, pues, visualment són eficaços. I és superxulo veure el procés aquest.